Doncs consisteix una mica en generar unes dinàmiques de metodologia, no? Que implica molt les cures, el cuidat, no? de les unes amb les altres, i com que ens interessa expressar les emocions que generem en el quotidià, no? I sobretot com ens vinculem amb la natura i amb lo relacional. I la performance jo diria que és com una pràctica artística del cos i del moviment, que també pot tenir so, molt oberta. Jo vaig començar a fer performance de forma individual, la performance em va flipar i llavors tenia moltes ganes d'expandir com aquesta sensació, i l'any passat vam fer la nostra primera peça i aquest any estem ja preparant la segona i ens hem consolidat com a col·lectiu. El que ara ens motiva també és com el col·lectiu en si, o sigui, el fet de seguir entre nosaltres, la relació com d'amistat i com de vincle heavy que tenim. Ens encanta fer les peces, però també ens encanta estar juntes. Jo penso últimament, li crida molt l'atenció que siguem un col·lectiu de noies. Això em fa pensar que potser falten referents en el món artístic que siguin col·lectius de noies que treballen i que això sigui algo normal. Crec que la dinàmica que tenim de treballar, la part relacional, les cures, la forma en què nosaltres ens cuidem, fem una feina per parlar de com ens sentim, per parlar de si ens estem sentint incòmodes. Futur, no? O sigui, vincles, cuidar-nos, no? Replantejar com fem les coses, com sentim, com vivim, no?